El liberal i europeista Emmanuel Macron es va imposar amb un 66% dels vots a la líder de l'ultradreta Marine Le Pen. Després de l'enfonsament dels partits clàssics, ha triomfat el centrisme envers l'ultradreta. És la victòria del president més jove de la cinquena república francesa en 39 anys i el primer que no prové de cap de les dues formacions tradicionals. Emmanuel Macron ha aconseguit el 66% dels vots i guanya les principals ciutats del país i a totes les regions. Europa i el món ens observen i esperen que defensem l'esperit de la il·lustració, amenaçat a tants de llocs. La seva és la victòria més aclaparadora des de la de Jacques Chirac el 2002, també davant el Front Nacional, liderat aleshores pel pare de Marine Le Pen. Ella duplica els registres de llavors i aconsegueix el suport de més d'11 milions de francesos. La líder d'ultradreta ha apel·lat a la unió de tots els patriotes enfront dels que anomena globalistes per liderar, segons ella, el primer partit de l'oposició. El seu rival, Emmanuel Macron, ha recabat 12 milions de vots més. Vull recordar els que han votat la senyora Le Pen. Ho han fet per convicció i els respecto. Tenim 5 anys perquè ningú no tingui raons per donar el seu vot als extrems. Amb el seu triomf, Macron torna la tranquil·litat a Europa després del Brexit i de Donald Trump. Defensarem la nostra vitalitat democràtica, reforçarem la nostra economia, donarem un lloc a tothom mitjançant l'educació, la feina i la cultura. Un altre repte els pròxims 5 anys, convencen la seva política els més de 15 milions de francesos amb dret a vot que han donat l'esquena als dos candidats. A les Illes Balears, els francesos residents van poder votar a dos col·legis electorals ubicats a Palma i Eivissa. Aquí, la victòria de Macron també ha estat indiscutible.